des d'ací fins a allà és un runar, es veu, però ací hi ha bancals. Bancalets, mira, este que tenia, pues això, 2 metres. Esta és la primera parcel·la en la que estem interessats. De lo que es tracta és això, de llevar alguna vegetació per estar... Com veus, no hi ha massa aulagues. Els pins xicotets sí, que estos són de llavors que han vingut des de les repoblacions de dalt. Estos més grans, pues, el que farem és alçar-los, no? Podar fins a una altura, llevar rames de baix. Reduir o dificultar els incendis forestals és una conseqüència interessant. Nosaltres tenim que fer les coses baix la supervisió i autorització de la gent forestal o dels responsables forestals de la comarca. Una poda d'este, netejar una miqueta i mirar a veure si té sentit reconstruir el murete. Algú que ens ensenyi, no?, a restaurar alguns murets, que no continuen les solsides. I després la idea és fer un sender botànic, no?, i marcar alguns exemplars si està a prop del poble, que la pujadeta és relativament fàcil, però efectivament el lloc és una meravella. Té això, no?, l'hàbitat prioritari per a la Unió Europea, que és el matorral arborescent amb llorer, no? I, bueno, en els aurons, a la gallinera no hi ha massa aurons, estan tots així. Hi ha exemplars molt bonics. Això són en antics bancals cultivats, com estos d'ahí. Efectivament, aquest és l'altre hàbitat, que són els fenassar, brachipodium, ric en orquídies. Vegetació casmofítica en pendents calcàries, no? L'arenària valentina, un endemisme valencià. La saxífraga còrsica. Mira, el teucrium, només en aquest trosset tenim 2 endemismes valencians. I com deia el Joan Pellicer, la ombria de Benirrama és la millor de tota la vall. I el Manolo Costa, a l'any 85, diu que és un bosc relíctic, el Viburnotini fraxinetum orni, Viburno per el viburnum, per el marfull, i el fleix, fraxinetum orni. Quan jo estudiava era la genista Patens, que la va descriure Cabanilles ací, a la vall de Gallinera. Cada día me gusta más el trozo este. Una preciosidad. Bueno, anem a començar la ruta, l'itinerari. L'itinerari comença així, però on estan les plaques indicatives de les plantes estan més amunt en un recorregut que així en el mapa el podeu veure puntejat. Evidentment no estan totes marcades, unes 40 o per ahí, i la idea és poder anar ampliant i també hi ha una pàgina de Facebook on la gent pot anar afegint fotos i comentaris sobre plantetes que van florint al llarg de l'any, etc. Les plantes les hem dividides en 3 grups, arbres i arbustos, plantes rares, endèmiques, amenaçades i altres. Aquests són bàsicament els 2 objectius, l'itinerari i la recuperació de la ombria. El projecte el va sol·licitar Acció Ecologista Agró. La Unió Cultural hem estat un poc de recolzament i la col·laboració de l'Ajuntament, que també ha estat ahí colze a colze, sempre com estan fent en tots els projectes que valen la pena si la vall.
Cada senyal porta un codi QR per a entrar a la web on està la descripció, característiques i coses interessants per a conèixer d'aquestes plantes. Cada planteta està dirigida a la pàgina web de l'Ajuntament, que és on està això, no? Sí, sí que és... Si us fixeu, així està aquesta flor, que és la que és el logo de l'itinerari, és la flor de la saxífraga, és una planteta de les importants d'ací. És xicoteta, però, clar, ara no està en flor, però és de les primeres que floreix quan ja l'hivern ja està acabant-se, no? El terebinte o cornicabra és característic com una banya de cabra, que en realitat és una agalla que es forma quan un insecte pica, es produeix un creixement anormal en la planta i això li serveix de refugi als ous que pon l'insecte per al desenvolupament de les larves. I després ixen, eclosionen, la banya es partix i els bitxets pul·lulen per ahí. Fa uns fruitets igual que els pistatxos, però no són comestibles. És la cosina germana del pistatxo. El pistatxo és pistàcia vera. I ens agarra el peu de la lentiscus, no? Per a fer... O este també. O d'esta. Es pot agarrar. L'itinerari, com heu vist en el dibuix, diguem que fa un circuit i ix al sender allí que hem vist, però a més n'hi ha un ramal que va a la gotera, a la fonteta que hem comentat. No és una font, és un bassiolet de sumalls de la roca, però això seria anar i tornar, i la resta és circular. Aquestes són les primeres parcel·les que comprarem fa 2 anys, que en total 2 parcel·les que en total sumaven 1 hectàrea, i enguany hem comprat una altra parcel·la, entre les 3 ja són 2 hectàrees. I després tenim un conveni de custòdia del territori amb l'Ajuntament, per tant 2 parcel·les més que en total gestionem o cuidem 4 hectàrees. Ja dic, este runar, tota l'escala aquesta la feren uns artesans magnífics, no? No va ser gens fàcil. Els aurons és l'últim que queda així a la vall, no? Queda algun per ahir dispers, però el roglet sí, ahir n'hi ha algun, i així darrere també, però així darrere també n'hi ha algun. Però això són exemplars històrics, no? Són exemplars molt grans i que són els que estan dispersant les llavors per a que es repoblen. Aleshores, la tasca que s'ha fet de desbrossar, sobretot el matoll baix, afavoreix el que aquestes espècies es regeneren, tant l'auró com el fleix, la cornicabra inclús el marfull, que és un arbust, també de vegades arriba a tindre quasi port d'arbre. Cirer de pastor, també. A la gotera hi ha alguna carrasca, alguna olivera també, i al final, quan l'itinerari baixa ja cap avall, també hi ha un racó de carrasques molt xulo. Va, mínim una planta teniu que ficar cada un per càpita. La bandera del Canadà, però aquí la varietat més humil.
Anava a dir-te, que si n'hi ha una fulla d'auró també. Això d'ahir ahí n'hi ha un auró, pues. Ahí n'hi ha un auró, també. Coloquialment, la genista, más bonita. Esa planta la describió Cabanillas por primera vez aquí en la Vall de Gallinera. Ha ido cambiando de nombre, los taxónomos son unos pesados. Era Genista patens, Spartium patens, i ara cal dir-li Phytissus heterocrous. Jo continuo dient-li Genista. Esta és la ruda. Esta d'ací, toca-la. Hay olor a l'aigua i misma de así. No sé, Esa ¿dónde está? ¿Dónde está? Ah, mírala, ahí dale. La ferradura de cingle, no? La Hippocrepis valentina. Sí. Però quan està en flor, bueno, la foto lo il·lustra molt bé, és una tota de flor. I esta és una altra, esta és la Viscutela montana, un endemisme valencià. Este le diuen, no sé què darà algun fruit. El fruit, que és una llegum, però fa com ferradura, no? Com una seqüència. Ja dic, quan està en flor és espectacular, a més totes les taques grogues de... Anem ahir a la font i... Esa es la viola arborescens. Es una violeta, pero que hace mata. El otro día habían algunas flores. Eso con 30 años aquí, por el Arizón no se podía, hace 30 años que no se podía pasar, ¿no? Había que ir con el machete, con la selva. Es una de las cosas bonitas que la gente mayor está encantada de haber recuperado. Tira't un poquet per ahí, pareix que al costat de la penya i tal es pot. Podria continuar, Tu saps això, Víctor, aquests tallos blancs que venen de pot, que són Palmito. palmitos, però són palmitos. ¿Es eso? És això, sí? Bueno, o varios. Yo pensaba que no. Es cuestión de la vejez, pero yo cuando Sí, cuando ya. íbamos a la fila de Sátiva, Venien margallons. vendrían margallons, ¿cómo se llama? El tronquet. El centro. Sí, el centro. Estaban y es palmito. Ay, otra vela. Ya. Jo ja he anat moltes vegades. És un dels arbres típics d'esta formació vegetal, que ja no en queden. Bueno, Víctor, tenim això, com es diu? Un lloret. Algú s'ha donat compte de que hi ha Enmig del... Ahí hi ha terra així negra. Bueno, Llorer. Abans tu parlaves del marfull sí. i a mi m'agrada molt la denominació del marfull, que és llorer bord. Llorer bord. Espera. Estem llevant aquesta pedra perquè anem a plantar el teix. El plantareu vosaltres, el teix? El posareu ahí? Sí. Encara no m'ha acabat. Espera. Ja ha arribat el seu moment per a expandir-te i créixer, amic. Sí. Com va la cosa? Que vosaltres sou els que l'heu de veure créixer. Va, que hem de clavar... Vine així, Lia. Vinga, així. Que hem de posar l'arbre este ahí dins. Que s'està trencant la terra.
Per això no mos ficarà Vale, va, ahí. agarreu-lo. Adrià, Julià, vine. Agafa-lo. Cuidao, cuidao. Molt bé. Poseu-lo recte, vale? Vale, no el sacsem més. Vale, que es trenquen les arrels. Anem a tornar a pujar hasta allà dalt. Sí. Que jo també hi. Ah, redell. O què? No està engassonet, està regat d'ahir també. Està regat? Sí. I com no s'han trencat les arrels. Allò! Digues, mira, han plantat un peix. Este és per a amiguet d'aixòs que n'hi ha ahí baix, que ja van plantar. Anem a acabar-la ara. Però anem a rodar, Lia. Ara no anem. Ara per ací dalt. Per així. Podem plantar alguna per ací? Ara també hi ha una cosa molt característica que són les falgueres, sobretot ara a l'estiu solen secar-se, es queden els rizomes i quan venen les primeres pluges comencen a brotar i ara estan molt espectaculars amb els frondes i prompte trauran les espores per a reproduir-se. Veus, este és el fleix. I es diu fleix de flor perquè la floració és molt espectacular, blanca, molt abundant. El tronc del fleix té les taques de camuflatge i més llis que la cornicabra. La cornicabra té el tronc més rugós. I de vegades apareixen el que són les banyes de la cornicabra. Una altra planta que també és interessant ara, el marfull, sol coincidir el final del fruit, sol coincidir amb la floració que trau abans de que s'acabi l'hivern. Aleshores queda preciós, és un arbust molt bonic i així és molt abundant, molt abundant. Sí, jo l'he agarrat. Sí. Te diu que és una planta vascular, el nom científic, comú en valencià, la floració, on creix i quines característiques té. Aquesta ombria és que és un encant. És la laurisilva, com a la Gomera i com a les Açores i a Madeira. Tenim plantes que arriben al cap de la nau que pareixen d'Almeria o del nord d'Àfrica. No? Així, potser el riu que ve de Castell de Castells, de Xàbia, el Xaló, també aporten temporades molt seques i temporades humides. No? Però hi ha clots, les valls també d'Alcalà i Evo també tenen uns racons especials, però aquesta com fa molt més diferència de nivell, d'altures de la foradada de 800-900 al fondo de la vall de la Font Roja per la Vall Gallinera al Montgó, és com una selva, una reserva botànica, una illa. Encara continuem descobrint racons.